Jo el crec necessari. Ara, això és la meva opinió personal, no? Necessari, com al seu dia va ser necessari anar a saltar les coses i vindre al Camp Nou, no? Ara és necessari, doncs, intentar fer una remodelació important i fer un espai Barça segle XXI. Aquest projecte? Sí, sí, sí. Home, la Junta i el soci, l'assemblea de socis. Pensem que aquest club no és de la Junta, és dels socis, no? I avui es demostra, no? D'una forma espectacular, no? Que el Barça és més que un club. Per tant, jo suposo que quan això estigui molt més avançat del que encara està ja avui, pues, l'assemblea de socis tindrà molt que dir, no, també, i l'assemblea de socis són els representants legals de la massa social del Barça. El soci del Barça és molt, molt intel·ligent. El Barça del Barça votarà per el que es demana, sí o no. El que cregui que no es té que fer, pues, dirà que no, i el que té l'opinió que es té que fer es dirà que sí, com jo, però no mesclarà la gimnàsia amb la magnèsia. Vostè ha votat que sí, no? Sí.